Noia, arrasarem! Necessito un paperet. Però avui no tinc un paperet. I l'Alfons m'ha dit, has de parlar en 10 minuts. Ja veurem què passarà. Ja veurem què passarà. D'entrada, el que tothom sap, l'audició que hem viscut avui, la gent de Solidaritat Catalana per la Independència, que també en això hem marcat la diferència, que també en això, en aquestes primàries precioses que hem celebrat arreu del Principat de Catalunya, hem obert camí. Aquesta és la nostra tasca sempre, tirar del carro endavant, obrir camí, mostrar que la regeneració democràtica és possible, que qui vol es presenta a les eleccions, que les llistes són obertes, que els homes i les dones de Solidaritat són gent d'essència democràtica, participativa i molt treballadora i que votem a consciència. Ara ve la segona part. Ara venen les votacions de debò. I sabeu, com ja hem demostrat altres vegades, però ara encara més, que la gent de Solidaritat ens hi deixarem la pell, ens hi deixarem el cor, ens hi deixarem les mans, el cap i l'ànima sencera per aconseguir que aquestes eleccions que ara arribin siguin les últimes eleccions de l'autonomia al Principat de Catalunya. D'aquí si saps quan, no pas d'aquí 7 anys, no pas d'aquí 15 ni 70, sinó en aquesta mateixa legislatura treballarem de ferm, treballarem seriosament per aconseguir en aquesta força preciosa, en aquesta vessall de somriures que ens recorda el Principat ja de fa uns quants anys i especialment des de l'11 de setembre, no ens oblidem en absolut, la gent del Principat de Catalunya, de la resta de la nació. Sabem que els valencians, que els illencs, que la gent d'Espanya, i ara, no ens ve de nou. Del no res, a l'any 2010, del no res, amb la il·lusió, amb la força i amb el mandat que sortia de la manifestació del 10 de juliol, del no res, vàrem ratificar els nostres diputats al Parlament de Catalunya. Ho vàrem fer del no res, quan semblava impossible. Nosaltres sabem que no hi ha res impossible quan un poble sencer es posa a caminar, quan un poble sencer està determinat a guanyar la seva llibertat. Aleshores vam fer l'impossible. Ens vam ratificar al Parlament i els 3 diputats de Solidaritat Catalana per la Independència han demostrat amb escreix que fer política a favor del teu país, fer política al servei del teu poble, és la tasca més digna a la que es pugui encomanar un col·lectiu de persones que som tots els que som avui i totes, i més encara els que som avui aquí. Ho han demostrat amb escreix. Ara la tasca serà continuar amb la feina ben feta que han mostrat els nostres diputats i encara més, engrandir-la. En 3 no en tenim prou. Ja ho sabeu que ho hem d'instruir, que ja fa temps que tinc 3 homes, que em fan molt feliç. Ho hem dit a xerrades, ho hem dit a tertúlies, ho hem dit arreu. Doncs bé, i aquests 3 homes, per cert, han treballat com 33.
han treballat com 33 i han demostrat per fi que es pot fer feina independentista al Parlament de Catalunya, que no és necessari quedar absorbit per la maquinària, pel fangar autonomista, que pots ser independentista i ser al Parlament de Catalunya amb dignitat i defensar el teu poble. Ells ho han demostrat amb escreix. Doncs bé, n'hi havia 3. Quants n'hi podem posar ara? Els que siguin, en volem molt. Cal que siguem forts al Parlament perquè ningú no es faci enrere. Cal que siguem forts al Parlament per aconseguir definitivament en aquest termini màxim de 4 anys, que podem fer que sigui menys, la independència